Fixeu-vos esta paraula, neoliberalisme. A qui li sona malament esta paraula? Per què? Sona molt malament perquè li heu connectat una sèrie de significats. Però què passa? Que esta paraula per a la majoria de la població no li sona gens malament, perquè té dos components, que és neo, que neo normalment les coses que són noves solen ser més bones, no? L'últim model de la cosa és més bo que l'anterior, no? I liberalisme, una persona liberal està molt bé, no? Què passa? Que i això us convida a fer un experiment. Si aneu a preguntar a persones que no tenen cultura política, això és molt important, és a dir, a gent del carrer, comprovareu que quan li dieu què penses tu del neoliberalisme, no li sonarà gens malament. Gens. De manera que amb el Luis Alegre, esta persona que ha eixit de Podemos, una de les coses que estic d'acord és precisament que hem d'inventar un vocabulari nou. No pot ser que una paraula que sona també per a la majoria de la població com neoliberalisme no sona malament, quan resulta que és el responsable de tots els retalls, de tota la política del CETA, del TTIP, etc. I això és molt important, perquè si no, jo us insistís, per favor, feu la prova, sobretot a gent que no té cultura política. Quan dic cultura política no és que es llegeixi el diari, sinó que no sap. Què passa? Que hauríem d'inventar alguna paraula en substitució a això. A mi se m'ha ocorrit una, no dic que siga la millor, perquè, entre altres coses, les paraules s'han de provar quin és l'efecte que té. Passes la següent diapositiva. Neovassallatge. Fixeu-vos que si un sap que és un vassall, en l'edat mitja, sabreu que un vassall era pràcticament un esclau. Diguem que primer està l'esclau i després està el vassall, no? Per a la majoria de les persones, quan sent aquesta paraula, és probable que li posi connotacions negatives. Clar, si no té cultura en el sentit de que no sap de què és un vassall, tampoc li dona molt de sentit. Però això és un exemple de la necessitat urgent de començar a desenvolupar nou vocabulari en el progressisme, en el món verd, d'esquerres, o digueu-le com vulgueu.